El que hem fet és, el càncer de còlon s'origina en la paret del còlon i llavors això seria, per imaginar-nos, com si fos una primera estació de metro. Llavors, quan el càncer de còlon s'extén als ganglis limfàtics, seria que ha passat a la segona estació de metro. Això és pitjor. El que vam detectar és que hi havia una sèrie de pacients que nosaltres dèiem que eren negatius als ganglis, o sigui que no havien anat a la segona estació de metro i resulta que sí que havia arribat el càncer de còlon, aquelles cèl·lules tumorals, a la segona estació. Llavors aquests pacients són de més alt risc, però no hi havia manera humana de detectar-lo. I el que hem fet nosaltres és aplicar unes tincions especials que es diuen d'immunohistoquímica per detectar cèl·lules tumorals microscòpiques que no es poden detectar per l'ull humà. Amb aquestes tincions especials les podem detectar a la segona estació de metro. Llavors detectem aquells càncers que són de pitjor pronòstic. La tinció d'immunohistoquímica és una tinció que és antigen-anticòs, o sigui que és una unió entre un antigen, que és una molècula que està a la superfície de la cèl·lula tumoral, i un anticòs que jo marcaré. O sigui, per fer-ho més fàcil, el que podem fer és intentar explicar-ho amb una clau. Jo tinc una cèl·lula tumoral, que seria el pany d'aquesta porta, i vull saber si aquesta cèl·lula tumoral és una cèl·lula del còlon que jo no detecto. I llavors tinc una sèrie d'anticossos que serien les meves claus. Llavors agafo l'anticòs que jo ja conec, que és per cèl·lules tumorals de còlon, que és aquesta clau, i intento mirar si aquella cèl·lula que jo no acabo de veure, si n'hi ha alguna, que coincideixi. I el que faig és mirar si entra o no. Per veure-ho, el que faig és posar-li un marcador, que seria com una bombeta, i en el moment que la clau fa clac i s'ha enganxat, jo ho pinto de marró i ho veig en el microscopi. I veiem que són positives. Això vol dir que aquest gangli, que tot això són limfòcits, seria positiu per carcinoma. O sigui que el còlon, el càncer de còlon, ha passat d'estar localitzat en el que és la mucosa del còlon i ha passat a la segona estació, que seria el gangli limfàtic. Aquestes cèl·lules, si continuen a una tercera estació, són cèl·lules que acabaran donant complicacions importants en el pacient. Amb aquestes tincions que hem fet, ara podem arribar a detectar que hi ha una sèrie de tumors que són de més alt risc que els altres. Un tant per cent d'aquests pacients podrien beneficiar-se de quimioteràpia i tenir realment una curació total del seu tumor.